Núria Pau ja és a casa. Després de participar en els Jocs Olímpics de Pequín, l'esquiadora va arribar aquest dilluns a Ribes de Freser, al seu poble natal. Amics, amigues, familiars i veïns i veïnes de la vila es van reunir a l'Hotel Prats, establiment que gestiona la seva família, per rebre i felicitar la gesta de Pau. No m'ho esperava gens. De fet, estava fent un vídeo a l'entrada del poble perquè em feia molta il·lusió veure el cartell que hi ha jo esquiant, que anunciaven el dia de la carrera, i estava fent el vídeo i hem entrat amb el cotxe a l'hotel i he continuat el vídeo i he vist com globus i coses i dic, què és això? I de cop ha començat a sortir gent i no m'esperava la rebuda que m'han fet, no me l'esperava per res. Pau va finalitzar en la quarantena posició a la primera mànega i a la segona va patir una caiguda en la prova d'eslàlom gegant femení. Tot i això, la ribetana fa una bona valoració de l'experiència olímpica. Va ser un dia molt llarg, però justament va haver-hi molt d'espai entre una mànega i l'altra, més del que sol haver-hi normalment, llavors va ser com... En algun moment va ser una mica feixuc perquè va ser moltes hores d'espera, però bueno, era un dia bona temperatura, que els dies anteriors havia fet molt fred, menys 20, menys 15, i aquell dia doncs, no sé quan estàvem, però potser estàvem a menys 8 i estàvem molt bé. La primera màniga no la vaig saber encara gaire bé, no vaig adaptar molt bé a les condicions que hi havia, i la segona sí que l'estava disfrutant moltíssim, però bueno, vaig caure 5 voltes del final i no vaig poder acabar, però bueno, el balanç és molt positiu amb tot el que significava estar allà. Al final em quedo amb tot l'altre, que crec que pesa més que el resultat en si. També fa un bon balanç de l'estada a la Xina. L'experiència allà va ser increïble, la veritat que sí. Tot i el Covid, tot i que fos tan lluny, va ser, me n'ho recordaré tota la vida, va ser molt emocionant. Vaig poder entrenar molt bé també abans de la carrera. Vaig estar amb companys i companyes d'altres països, vaig conèixer gent d'altres esports, els de el resta d'esportistes que anaven amb Espanya. Bueno, vam passar bons moments tots junts, sí. La benvinguda a l'esportista va ser molt emotiva i al mateix temps festiva.